Hola, fem el resum ràpidament de tot el que hem fet des del nostre grup, el primer grup a l'oposició de l'Ajuntament, durant aquest mes d'abril. Un mes d'abril en el qual han començat ja les obres de substitució del mur del carrer Almudena. Aquest és un projecte que nosaltres hem reclamat al costat dels veïns i veïnes. És una demanda històrica dels veïns i veïnes d'aquest carrer de la nostra ciutat i que hem fet possible gràcies a un acord amb el govern de la ciutat, amb la política útil que fem a l'Ajuntament. També hem vist durant aquest mes d'abril com s'està començant a pavimentar ja el futur carril bus d'entrada a Barcelona per la B23, un projecte que sempre han defensat també des del grup socialista perquè permetrà assegurar un temps de viatge en autobús d'Igualada a Barcelona de 40 minuts totes les hores del dia sense dependre de si hi ha retencions o no hi ha retencions a l'entrada de Barcelona. Aquest mes d'abril també els regidors i regidores del nostre grup hem participat a les activitats que s'han fet a la nostra ciutat. Hem estat a la plaça de Cal Font celebrant el Sant Jordi amb una parada que van fer. També hem estat als actes de Setmana Santa, a les processons del barri de Fàtima i a la processó de la festa del Sant Crist. També els dies previs a la Setmana Santa hem acompanyat la cofradia de Fàtima a la inauguració de l'exposició dels Costaleros al Centre Cívic i a la presentació de l'actualització del llibre que explica la història del Sant Crist d'Igualada. Hem estat a la mostra de teatre infantil i juvenil, que un any més s'ha celebrat a la nostra ciutat. Hem acompanyat l'equip dels Fogons en la inauguració de les seves noves instal·lacions al carrer Joan Maragall i també hem estat al Museu de la Pell a la inauguració de l'exposició de la igualadina Sílvia Guillén amb diverses peces de ceràmica. Durant aquest mes d'abril també hem rebut a Igualada la visita de l'eurodiputada i exministra socialista Leire Pajín, amb qui hem parlat d'Europa, hem parlat dels reptes que tenim com a continent i també d'allò que fem des d'Igualada, des del nostre grup, a l'oposició. Ha estat un mes també marcat per l'apagada elèctrica general. Des del nostre grup, al ple de l'Ajuntament, hem agraït el compromís ciutadà i també el compromís de tots els treballadors i treballadores dels serveis essencials durant aquestes hores que va durar l'apagada i també hem reclamat que l'Ajuntament ofereixi tot el suport necessari en el cas que comerços o el sector empresarial vulguin fer reclamacions o necessitin fer reclamacions. Amb tota aquesta feina feta, seguim treballant per Igualada.